finals de juliol, un cop més, el millor pilot cadet nacional es va tornar a citar a les carreteres del Vallès. Com els bons anys del Critèrium Volta al Vallès, que durant diverses edicions va anomenar les millors promeses del ciclisme. En aquesta ocasió, el rebatejat Critèrium Internacional del Vallès era l'excusa perfecta per gaudir d'un extens grup de joves ciclistes que van recórrer en poc menys d'una hora i mitja les carreteres de la comarca barcelonina. Un dia calorós i amb generós sol va rebre un pilot d'un centenar d'unitats que aplegava tots els equips catalans: Niquis, Sant Boi, Can Anglada, Vilanova Velo i Palafrugell, i varis de fora de Catalunya, és a dir, el Xirrindurali valencià, Cepelaco castellonenc, Roalge manxec, un combinat del Principat d'Astúries i Mr. Mounbike Associació Esportiva Ciclista de Múrcia. Tots per disputar la primera edició del Critèrium Internacional del Vallès Gran Premi Diputació de Barcelona, en una organització del Club Ciclista Mollet. A la sortida de l'Avinguda de la Llibertat de Mollet es seguien les cerimònies pròpies del ciclisme de més alt nivell. Control de signatures, presentació dels equips, òptima infraestructura, tot per fer assaborir als més joves com es maneguen els propis professionals. En aquest escenari es donaven les darreres consignes als corredors i als auxiliars de la cursa, alguns d'ells noms coneguts en el món del ciclisme català, abans d'afrontar els 63 quilòmetres amb sortida des de Mollet del Vallès, passant per Parets del Vallès, Lliçà d'Amunt, Santa Eulàlia de Ronçana, La Garriga, Cardedeu, Vilanova de la Roca, Montornès i tornada a Mollet. Amb un minut de silenci en memòria d'Antoni Fortuny i Lluís Sánchez Duarte, es va donar la sortida amb la presència de l'alcalde de Mollet. Poc després, la factoria de roba per ciclistes d'Inverse era testimoni de la sortida real de la jornada, llançant-se així la cursa. Paulativament, el ritme de la competició era l'idoni i els primers atacs arribaven al C del pilot. A l'altura de Lliçà de Vall, Isaac Carbonell era el primer en intentar-ho, però el seu era un atac que trigaria poc en ser neutralitzat, perquè el gran grup no permetia alegries. Poc després arribava la meta volant del dia. Es situava a Santa Eulàlia de Ronçana i el millor sota la pancarta fou Carlos Ruiz, batent a José Moreno i Marc Muñoz. Les primeres rampes arribaven a l'altura de l'Ametlla del Vallès i el ritme augmentava exponencialment. Tot i que els dos ciclistes del Carbonell Freixas, Isaac Carbonell, molt present a l'inici de la cursa, i Bernat Font, lluitaven per mantenir el grup compacte. Tasca impossible perquè els intents no donaven treva fins que Ramon Bosch prenia uns metres de renta. Amb ell s'anaven un asturià de curiós nom, Nel Alea Márquez i Álvaro Martínez. Aquest trio no es podia mantenir junt a la baixada cap a la Garriga perquè Bosch primer i Alea després es despenjaven de l'avantguàrdia de la cursa. Estàvem a l'anticipi de les primeres pendents cap a Samalús, el principal filtre muntanyós de la jornada. Al cor de la Garriga, a una rampa del 8%, el pilot es trencava en moltes unitats. Més o menys a meitat de cursa situava la principal dificultat, l'alt de Samalús, exactament al quilòmetre 26. Álvaro Martínez continuava encapçalant la cursa i això li permetia creuar primer l'alt del Port. Per darrere es destacava David Dalmau i més per darrere es configurava un grupet de contraatac d'11 unitats sota el ritme de Víctor Moreno. Karim Sahib, Gerard Álvarez i Joan Albó entraven en aquest grup perseguidor que baixava Samalús a tota velocitat per acabar formant un grup de 15 ciclistes. D'aquest tall sortien Alberto Carreño, Òscar Pelegrí i Cristian Palencia sense gaire sort.
Però tants canvis de ritme i marxa no sostenien la renta dels primers escapats. Això, unit al treball que s'estava desenvolupant per darrere, va ocasionar que al davant s'unissin dos grups per conformar un primer pilot de 31 unitats. Un grup més o menys gran que es consolidava com el tall definitiu en la sort del triomf final. Els intents eren constants, però cap com els que a 5 quilòmetres de meta protagonitzava Jordi Martínez. El corredor del JCS Construcciones Agarenc profetitzava el triomf final del seu company a l'equip adscrit a la penya ciclista Nikis, Marc Muñoz. L'esprint final coronava aquest jove corredor que al juny guanyava en aquest mateix escenari el Campionat de Catalunya cadet. Muñoz superava a 3 corredors del Role Auto. Parlem d'Agustí Fernández, José Miralles i Antonio Baixuli, més l'asturià Héctor Ignacio Niembro. A més, Marc Muñoz s'emportava el premi com millor cadet del primer any d'un dia rodó pel català. He anat molt bé, la veritat. No m'esperava arribar aquí al final del pelotó, però al final he tingut sort i a l'esprint he pogut guanyar. Ara, amb la primera edició ja celebrada, he recuperat el ciclisme de pedrera per les rutes del Vallès. El Critèrium Internacional del Vallès Gran Premi Diputació de Barcelona vol créixer i projectar la seva ombra cap a edicions futures que esdevinguin una fita indispensable pel ciclisme més jove. No podem oblidar que aquest objectiu no es pot realitzar sense el suport de les institucions com Diputació de Barcelona, ajuntaments, Direcció General de l'Esport per mediació de la Federació Catalana de Ciclisme, així com de diferents sponsors minoritaris. Des d'aquí, vagi el nostre agraïment a tots ells.